Abans de començar el concert, anem a fer un acte públic que estava previst ja des del dia 3 de setembre i que per unes coses o altres no ha sigut possible fer fins ara. Es tracta de la signatura del Consorci per a la Promoció de la Cultura en Alaquàs